Hola, people, com anem? Aquests mesos d'estiu, juny, juliol, agost, se celebra arreu del món el Pride, l'orgull. Aquí a Copenhague, per exemple, se celebra aquesta mateixa setmana, mes d'agost, amb tota l'escalfor. Vinga tot! I a motiu de la celebració de l'orgull a Copenhague, m'agradaria recomanar-vos 5 pel·lícules de temàtica LGTBQ++, que a mi particularment m'han agradat molt. La número 5. Brokeback Mountain, del 2005, del director Ang Lee, amb Jake Gyllenhaal i Heath Ledger. Va guanyar 3 Oscars. I aquesta seria la 4. Call Me By Your Name, 2017, del director Luca Guadagnino, amb Timothée Chalamet i Armie Hammer. Va guanyar un Oscar. Número 3. Philadelphia, del 1993, del director Jonathan Demme, amb Tom Hanks i Denzel Washington. Va ser premiada amb 2 Oscars. I la The Danish Girl, del 2015, del director Tom Hopper, amb Eddie Redmayne i Alicia Vikander. Va guanyar un Oscar. I la número 1, la millor de les millors. My Own Private Idaho, del 1991, del director Gus Van Sant, amb River Phoenix i Keanu Reeves. Malauradament, no va guanyar cap Oscar. I res, si en sabeu alguna més, si us plau, deixeu-ho en els comentaris. No us oblideu de subscriure-us. Subscriure-us! Que no costa res, i és gratis. Ui.